Exacte. La història de la Sati és la història de moltes persones de la Garriga. Aquesta emblemàtica indústria tèxtil va funcionar fins l'any 2014. Enrere quedaven 50 anys d'història d'una indústria puntera, que té el seu punt més àlgid als anys 80, quan distribueix els seus productes arreu del món i també té plantes a Àsia i als Estats Units. Amb ella hi ha la història de moltes persones de la Garriga. Però per les persones que hi havien treballat i havien tingut familiars, va ser, ha estat un cop duríssim. Molta gent encara t'ho diuen avui, que ells no passen per aquí davant. I si passen, ploren. A la Sati van treballar, com veiem, milers de persones del Vallès Oriental. Aquí darrere es van establir vincles entre persones, es van formar famílies i per això l'associació Memòria Visual va editar aquest documental que es titula L'últim torn i que és fruit d'una recerca de 4 anys. Hi vam fer més de 40 entrevistes amb treballadors, vàrem recuperar molt material inèdit de Sati i vàrem voler deixar constància, és a dir, recuperar la memòria, que en aquest cas era molt, molt recent, d'una indústria que havia sigut tan important per la Garriga i per la comarca. I que en l'edició dels Premis Bona Plata, em sembla que són del 2021, ens van donar un premi a la recuperació de memòria industrial. Com us dèiem, la fàbrica va tancar per sempre l'any 2014. Al finals de l'any 2021 va començar aquest enderroc que encara continua aquí al darrere i en un futur està previst que l'antiga Sati siguin noves naus industrials per llogar.